Amics i amigues universitàries, ja coneixem els campions de futbol sala i bàsquet, tant masculí i femení, d'aquests campionats de Catalunya Universitaris 2020 per equips. La seu de la final del futbol sala es va traslladar fins al pavelló Can Balsac de Sabadell. En el primer partit es va jugar la final femenina. La Universitat de Barcelona, que era l'actual campiona, es va imposar per la mínima diferència a la Universitat Ramon Llull, 1-2. La Universitat de Barcelona va sortir amb molta intensitat a la primera part i va marcar els dos primers gols per situar-se 0-2 a la meitat. L'actual campiona, la Universitat de Barcelona, va aprofitar la seva profunditat de plantilla i és que aquestes rotacions en els canvis va esdevenir clau, ja que la Universitat Ramon Llull tenia menys jugadores i al final a la segona part es va acabar notant una miqueta aquesta diferència en el físic. Cal destacar que la Universitat Ramon Llull mai va baixar els braços i va haver recompensat el seu esforç a la segona part amb un gol, però que no va servir per poder empatar la final. En la final masculina del futbol sala, la Universitat Pompeu Fabra es va proclamar campiona d'aquests campionats de Catalunya Universitaris 2020 en imposar-se 0-3 a la Universitat Politècnica de Catalunya. Tot i això es tracta d'un resultat enganyós perquè va ser un partit molt parell. Un partit on destaquem també el paper clau dels dos porters que ho van parar pràcticament tot i on hi va haver molta intensitat sobre el parquet, tanta intensitat que en algun moment del partit inclòs van haver-hi diferents targetes. Cal destacar que els dos gols finals de la Universitat Pompeu Fabra van arribar a l'últim minut, quan la Universitat Politècnica de Catalunya intentava buscar l'empat a la desesperada amb el porter jugador. Pel que fa al bàsquet, les finals es van disputar, com ja era de costum, en el pavelló nord de Sabadell. En la primera final femenina, la Universitat de Girona es va imposar 62-57, només per 5 punts a la Universitat Autònoma de Barcelona, per proclamar-se d'aquesta manera campiona de Catalunya Universitària en aquests campionats 2020. Es va tractar d'un partit molt igualat, on els dos equips van anar en algun moment del partit a remolc de l'altre, fins a l'últim quart, on es va acabar decidint el partit en l'últim minut. I és que a 7 segons del final, la Universitat de Girona guanyava 59-57 i l'encert en els tirs lliures va esdevenir clau quan els dos equips estaven forçant la falta personal. I pel que fa a la final masculina, la Universitat Politècnica de Catalunya s'ha proclamat campiona en guanyar per 16 punts d'avantatge a la Universitat Pompeu Fabra 54-70. Es tracta d'un partit on la Universitat Pompeu Fabra va sortir molt forta, però que gràcies a una segona meitat molt bona, amb un bon tercer i quart de la Universitat Politècnica de Catalunya els va servir per acabar remuntant el partit i proclamar-se campions. Com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o visitant el lloc web dels campionats de Catalunya Universitaris. Us hi esperem!